Aquest nou senyal de trànsit indica als conductors dels autobusos de les línies regulars que creuen les Franqueses el punt on poden activar el nou sistema de prioritat semafòrica, un sistema que l'Ajuntament de les Franqueses ha instal·lat en aquest semàfor i en dos punts més de la carretera de Ribes. Una mesura que, entre altres coses, busca millorar la puntualitat del servei. El primer punt és a l'escola de música, a l'alçada d'aquell semàfor. El segon és a l'alçada de la farmàcia i el tercer està aquí davant de l'estació. Quins beneficis té això? Principalment tres, millorar la puntualitat del servei, dels autobusos que passen per aquí aquesta carretera. En segon lloc, reduir el soroll, doncs perquè no s'ha de frenar i tornar a arrencar. I en tercer lloc, reduir les emissions de CO2 exactament pel mateix motiu, no? El sistema funciona de la següent manera. Si en el moment d'activar-lo el semàfor es troba en verd, s'amplia el verd per tal que l'autobús tingui temps de sobrepassar-lo. En canvi, si en el moment d'activar-lo el semàfor es troba en vermell, es redueix aquest vermell perquè l'autobús no hagi d'esperar-se. Una vegada finalitzat el pas del vehicle, el cicle semafòric torna a la normalitat, fins a una propera activació. La inversió d'aquesta mesura és de 24.500 euros, que primer paga l'Ajuntament i llavors ens retornen amb subvenció a l'ATM, i esperem que estigui en funcionament a principis de l'any vinent. Aquest nou sistema només afecta les línies regulars que circulen per la carretera de Ribes, que són la línia 342, Granollers, La Garriga, Riells del Fai, la línia 407, Granollers, Les Franqueses, La Garriga, Vic, la línia 416, La Garriga, Granollers, Montornès del Vallès i la línia nocturna N72, Barcelona, La Garriga.